a l'any 39, quan van entrar els meus pares, vivien aquí, perquè totes les botigues d'aquí al barri tenien vivenda i la majoria de comerciants vivien dintre de la botiga, perquè tampoc no eren temps massa bons. I llavors tenien un parell d'habitacions, una era la cuina menjador, l'altra l'habitació i després un petit bany. I això és el que hi havia aquí a l'any 39. Després tot això s'ha convertit en magatzem. Hola, benvinguts a l'Lampisteria Espunyes, un dels establiments emblemàtics de Barcelona. A l'any 1939, els meus pares, Joan Espunyes Serradell i Carme Puello Gavàs, van casar-se i van vindre aquí a la botiga, van començar el negoci. Després, a l'any 69, que van morir els nostres pares, el meu germà, el meu marit i jo, el meu germà Joan Espunyes Puello, el meu marit Manuel Ruiz Vara i jo, Mari Carmen Espunyes Puello, vam continuar el negoci. I després, ara, a l'any 2016, al setembre del 2016, s'ha afegit el meu nebot, Òscar Espunyes Sebastián. Els meus pares treballaven tots dos en una empresa d'electrodomèstics i electricitat. Allà van començar a festejar i després van vindre tots dos i van muntar el negoci. Era un negoci petitet, amb un parell d'operaris, amb una mica de venda de làmpades i poca cosa més. Després sí que ja vam començar a tindre més operaris i quan van morir els meus pares, el meu marit i jo vam continuar aquí amb 5 operaris i fèiem més instal·lacions que venda. La venda sempre ha sigut una cosa de més a més a l'estar aquí a la botiga. I ara, doncs, al vindre el meu nebot, que ell ja tenia una empresa molt important de bastants operaris, ara l'empresa ha crescut perquè té les dues firmes juntes. Amb el meu marit vam començar a fer instal·lacions d'aigua, gas, electricitat, calefacció i aire condicionat, que és el mateix que fem amb el meu nebot ara. El que passa és que ell també fa porters electrònics, també fa incendis, contraincendis i unes petites coses a mesura que es van perfeccionant els sistemes, ho va afegint a l'empresa. La nostra façana és d'Art Déco, porta la inscripció de Lampisteria i Electricitat Espunyes, que era quan van començar els pares, tal com el que feien ells, aigua i gas. Ara sí que fem aigua, gas, electricitat, també fem aire condicionat i tot això ho posa als laterals de la façana, que en principi només posaven aigua i gas i electricitat i estem afegit el que es fa ara, més modern. I després també tenim un aparador central a la dreta, gran, i un petit aparador a l'esquerra on posem el que ara venem, lamperetes, llinternes, una mica de tot. A nivell interior, la botiga és bastant petita perquè té una forma una mica estranya, però després el magatzem a dintre és bastant gran. El mostrador, en principi, és el mateix de l'any 39, l'únic que s'ha revestit perquè estava fet malbé. I les estanteries laterals són de l'any 69, que són metal·litzades perquè era el que ens venia més pràctic en aquell moment. Per últim, quan vulgueu, podeu passar per la botiga perquè a la gent li agrada veure que encara que sigui de l'interior de l'any 69, a la gent li fa molta gràcia veure els calaixets i les estanteries metàl·liques.